Y de Villena nos vamos rápidamente a Muro. Allí ya nos espera el nostre company, Joan Lluís Escoda. Està amb Soraya Sanchís. És la presidenta de la Societat Unió Musical de Muro, una magnífica banda de música, que preparen un projecte per a escenificar aquesta peça fonamental, la Penya al Frare. Tots els detalls de tot el que van a preparar ens ho conta la presidenta amb el nostre company. Joan Lluís Muro, endavant, molt bon dia. Bé, companys, doncs moltes gràcies. Doncs hem vingut fins a Muro i em trobo molt ben acompanyat per Soraya Sanchís, que és la presidenta de la Unió Musical de Muro, i per a mi sempre és un plaer poder vindre i parlar amb ella, perquè és com parlar a la música directament, aquesta passió. Així que jo, de veres t'ho dic, sincerament crec que vius la música intensament, però bueno, d'això ja parlarem un altre dia, però moltes gràcies per atendre'm, Soraya. Gràcies a vosaltres, gràcies, moltes gràcies. Soraya, un cap de setmana molt especial. Sí, és un cap de setmana on anem a fer la presentació del segon acte que teníem per a celebrar el 50 aniversari de la Penya al Frare. Aleshores farem la presentació del DVD, un DVD molt especial on recollim la història del Passadoble des de que va néixer en 1971 fins a avui, per això són els 50 anys, on es presentarà en tres parts, la part on es va elaborar l'origen de lo que és la Penya al Frare, com s'ha desenvolupat al llarg d'estos 50 anys dins del si de la banda i este llegat que anem a deixar al poble de Muro i als nostres músics nous que entren a l'herència que nosaltres els deixem. Bé, així que serà un DVD superemotiu, molt important per a nosaltres, molt important també per a la família i molt important per al poble de Muro per el que significa la Penya al Frare. Així que, no res, us convidé a que si voleu gaudir d'esta gravació, de la presentació va ser molt curta, però sí l'emissió del DVD, podeu participar el diumenge, dia 20, a les 6:30 en el Centre Cultural Polivalent. Però com estem en este Covid, hi ha restriccions, estem en un 75%, aleshores, per a poder reservar les entrades heu d'entrar a la pàgina web, que és www.uniomusicalmuro.org, i ahí podeu reservar les vostres entrades. Adquirir-lo, hi ha molta gent que ja diu, com podem comprar-lo? En aquest dia allí el podeu comprar i el que no, no passa res. Entreu a la pàgina de nosaltres, podeu tocar-nos per telèfon o registrar-se en el nostre correu electrònic i nosaltres el fem arribar sense cap de problema. La veritat és que esteu treballant de valent, jo sé que hi ha un gran treball darrere. Per a tots els detalls, jo ara em quedaré així i parlaré un poquet més en Soraya, companys, per a explicar-nos tots aquests detalls d'este DVD. També, d'aquest magnífic concert que vau fer i que continuem celebrant aquest aniversari. Lo del concert va ser fantàstic, tenia que donar-vos les gràcies perquè així va ser impressionant i així nosaltres ho pensem. En realitat va ser una difusió perfecta, molt fidel a lo que allí estava passant i la gent ens ha agraït moltíssim perquè, clar, com n'hi havia restriccions i n'hi havia la gent que hi havia, no podia anar tot el món, així que el poble de Muro, la major part del poble de Muro, el va seguir a través de vosaltres i això per nosaltres, aquesta difusió va ser importantíssima perquè es va convertir en el que nosaltres volíem que es convertirà, en un homenatge en aquest concert a 50 anys de la Penya al Frare. Sabeu el que significa pel poble de Muro este passadoble, sabeu que és la senya d'identitat de la nostra banda i que s'ha convertit en un himne, per dir-ho d'alguna forma, de lo que són les festes del poble i el que és el poble en si. Aleshores, per a nosaltres aquest concert era molt important, igual com ho és també la gravació del DVD, perquè això es queda constància de la història d'aquest passadoble al llarg d'aquests 50 anys. Doncs, moltes gràcies a vosaltres per tot aquest treball. Bé, companys, ens quedem així parlant un poquet més i vos convidem a veure amb tot detall com s'ha originat este DVD. Moltíssimes gràcies, Soraya. Gràcies a vosaltres. Tornem a la connexió, companys.